històricament l'Hortoll ha sigut una zona agrícola que s'ha anat perdent. Per exemple, aquí queden els últims camps, tota aquesta zona que ens queda aquí darrere, on encara reguen d'aigua del pantà del Foix. El pantà del Foix només se n'aprofita gairebé aquesta zona d'aquí i després tota una zona que queda Cubelles. Si ens imaginem el mapa de la costa de Catalunya, entre Barcelona i Tarragona, doncs un cop hem passat el Parc Natural del Garraf, és pràcticament continu, està tot construït, amb l'única excepció dels colls, que també doncs, ja s'hi han fet projectes urbanístics i ja s'hi han anat construint coses, i tota aquesta zona d'aquí de l'Hortoll i Platja Llarga. Ens hem trobat avui aquí per fer una passejada interpretativa i donar a conèixer a la població de Vilanova què estem fent i què pretenem i tot l'entorn vilanoví, l'últim pulmó verd que queda a Vilanova, doncs fer-ho conèixer a tota la població de Vilanova. Sí, la plataforma és una entitat cívica que s'ha creat arran del moviment que es vol urbanitzar tota aquesta zona, aquest paratge, i bueno, diversos grups de gent doncs, ens hem preocupat, que ens estimem Vilanova, ens estimem un poc entorn que queda natural i estem interessats en fer-ho públic a la població i que es creï una dinàmica i un moviment de gent que s'interessi per intentar preservar, ja que considerem que és un paratge natural i un corredor d'animals, de biodiversitat i bueno, pel caràcter cultural i que hi ha aquí a Vilanova. Fa molts anys que era una zona agrícola, una zona que és llàstima que es perdi. Per una part tenim una zona, l'Hortoll s'ha classificat des de Sant Gervasi fins al torrent de Sant Joan i seria una zona que actualment, bueno, eren antigament camps de cultiu, actualment no s'està donant els usos, només queden un parell de pagesos que la Remei i el Jaume estan encara aquí treballant i venen a plaça, però bueno, com podeu veure, com es pot observar, hi ha molta degradació, sembla que hi ha interessos per urbanístics i especulatius per crear una nova urbanització i bé, el que volem és que bueno, la gent gaudeixi d'aquest espai, torni a gaudir. Bé, doncs, com ja s'ha explicat molt en els últims temps, doncs, segons el pla general vigent, el POUM, doncs, l'Hortoll està en una situació urbanitzable, per tant, pesa sobre ell doncs, l'amenaça de la construcció, de que en els propers anys s'hi doncs, puguin fer carrers, es comenci a urbanitzar i, per tant, esdevingui un barri més de Vilanova, un barri molt gran, però en tot cas, doncs, tot aquest paratge natural que podem veure aquí darrere, que entenem que ha de ser un pulmó verd per la ciutat, un pulmó a primera línia de mar, com en queden pocs a la costa entre Barcelona i Tarragona, doncs que acabi sent un barri, que acabi convertint-se doncs, en més formigó, més ciment i més edificis a Vilanova. El que creiem que no podia ser era la proposta que hi va haver des del govern municipal, que era ràpid, correcuita, sense poder mirar-nos-ho, sense poder estudiar-ho tranquil·lament, doncs obrir un carrer, començar a fer passar cotxes per tota aquesta zona sense mirar quin és l'impacte i quina és la necessitat d'això i si realment solucionava problemes de mobilitat, que nosaltres creiem que no solucionava cap problema de mobilitat a la ciutat. Entenem que n'hi ha un, que és el final del passeig, doncs que no està connectat amb la resta de la ciutat, però fer-ho així ràpid, sense estudiar-ho i sense tenir temps de valorar-ho i que la gent pugui opinar, doncs creiem que era precipitat i que no es podia tirar endavant.